unes amigues que havien estudiat juntes a la universitat. Es van graduar i van treure moltes bones notes. Anem a entregar els nostres currículums. Segur que els agrada perquè tenim molt bones notes. Hola, venim a entregar els nostres currículums. Passeu i xerrareu amb el científic. Hola, bon dia. Volem fer feina aquí perquè tenim molt bones notes. Em sap greu, no podeu treballar aquí perquè sou dones. Això és una injustícia, el món ja ha avançat. Injustícia! Manifestació! Injustícia! Manifestació! Injustícia! Manifestació! Injustícia! Manifestació!